Ho has pensat, el món que ens està quedant, tant de bo poder esborrar les petjades que hem fet, escollir un nou camí, fer-nos rebobinar. Ho has pensat, enrere no es pot tornar, podem triar com avançar, per cuidar cada arrel, per poder ser llavors i explorar nous senders, per canviar. Ho has pensat, quin camí escolliràs, quins paisatges contemplaràs. A Ametller Origen estem compromesos a avançar per un camí que cuida la sostenibilitat i la salut sense renunciar al plaer de menjar. Uneix-te als que avancem cap al món on vols viure a femcamí.org. Poder fer camí, només haurem de fer el primer pas. Ametller Origen. Pensa com menges. Menja com penses.